què tal? Ens trobem aquí en una estació de metro per explicar-vos una mica el concepte i la idea dels meus projectes de seients isquiàtics. Quan jo penso en el tema de seients isquiàtics, sempre ven al cap els meus pares. És gent gran, de 80 anys, que bueno, pues tenen problemes de mobilitat i moltes vegades quan tenen que traslladar-se, agafar el metro per ells és un problema. I per això, de vegades, opten per serveis per transports alternatius, els busos, taxis, una altra cosa. El motiu? Aquest, molt fàcil. Oh, avall. Oh, amunt. Trambòlico. Hay que saber subir y bajar. Aixecar-se i asseure's en aquests bancs costa molt. Estan molt baixos, per persones grans, és un esforç molt important i un risc de perdre estabilitat i caure. Llavors, el projecte de seients isquiàtics seria una solució molt bona i una molt bona idea per tal de que només tinguessin que recolzar la part lumbar de manera que estan descansant mentre arriba el tren i a l'hora de reincorporar-se l'esforç és mínim. Pensem que aquí no tenim recolzaments per poder-nos aixecar. Llavors, aquest esforç de reincorporar-se seria molt poc i a més evitaríem riscos de possibles caigudes. Tenim exemples dintre els vagons. Anem a mirar-ho. Bé, ens trobem dintre el vagó del tren. Aquí veieu del que estàvem parlant fa un moment. Són uns recolzaments, una barra per agafar-se, on la gent recolza el seu culete per poder passar el viatge sense tenir que ajupir-se i poder-se reincorporar de forma fàcil. La idea és traspassar aquest sistema a les andanes, fer-ho més gran perquè més gent el pugui utilitzar. Què us sembla? Ara acabem de parlar de reptes de futur quan sortim a l'estació. Ja estem fora de l'estació. Pensem que tot aquest projecte va alineat en la missió i visió de TMB d'apropar el transport públic i l'accessibilitat a tots els habitants de l'àrea metropolitana. Però aquest projecte hauria de formar part d'un altre projecte molt més ambiciós. Un projecte que pensés amb la gent gran, per una banda, amb la comunicació amb ells i per altra banda, amb l'acompanyament amb ells. Torno a pensar en els meus pares, gent gran, que utilitzen un idioma que és com el nostre, però amb paraules diferents. No entenen sempre el que volem dir amb el nostre vocabulari. Hauríem de buscar fórmules per poder comunicar-nos amb la gent gran de forma que sigui fàcil per ells. I per altra banda, igual que hi ha als aeroports un servei a demanda d'acompanyament per gent gran o gent jove quan es volen traslladar amb ells, utilitzar ONGs com poden ser Avismón Catalunya per, fent reserves a demanda, poder acompanyar la gent gran per dintre el metro perquè no es desorienti. Penseu en això.